A casa em diuen que viatjar és una de les millors coses que es pot fer a la vida. Anar de viatge et permet fer salts en el temps i en l'espai. Et dona l'oportunitat de respirar nous aires. Viatjar és una descoberta pels sentits i veure que la natura cada dia es vesteix diferent. I sabeu per què m'agrada viatjar? Perquè és divertit. És emocionant. Veus coses que no havies vist abans. I sempre aprens alguna cosa nova. I del menjar, jo ni parlar-ne. Però el que més m'agrada viatjar és conèixer gent. Perquè ells són els que fan especial cada moment. No has muntat mai? És el primer podi. Potser tenen raó quan diuen que el gran viatge el tens al costat de casa.